mentre no comenci la roda de premsa. Justament, el que fan a Nissan, o la majoria, vaja, la fàbrica segur, és impossible d'aplicar-hi una realitat que s'ha imposat pel pes de la gravetat aquests dies, que és el teletreball, no? En moltes altres companyies. Milers d'empreses van haver d'implantar en 24 hores, podríem dir-ho així, l'eina per fer possible el treball des de casa. El teletreball es va imposar sempre en les feines que es poguessin fer, però aquesta implantació tan ràpida també ha deixat moltes preguntes obertes. Algunes d'elles són les que ens proposa de plantejar. No sé si de respondre definitivament o no al Fernando Trias de Bes avui. Fernando, bon dia. Hola. Hola, Fernando. Bon dia. Si et sembla, ens situarem primer en un mapa, per veure on som. L'any passat a Espanya, les empreses que feien teletreball no arribaven al 5%. Aquesta era la situació del mapa que teníem de teletreball a Espanya. Si ho comparem amb els països del nostre entorn, veiem que, per exemple, Portugal i França estan una mica per sobre, però sobretot destaquen els Països Baixos amb més d'un 40%. D'entrada, quines són les claus que hem de tenir clares per entendre què ha passat? No sé si és que en 15 dies hem fet el salt que en condicions normals haguéssim fet en anys i panys. Hi ha dues claus. Fixeu-vos que en aquest mapa, Alemanya no està molt lluny del nivell del nostre país. I això és per un motiu, perquè és un país molt més industrialitzat. Per tant, no és només el desenvolupament tecnològic que és important, però també és molt important veure quin és el tipus de teixit empresarial del país. Els Països Baixos són unes economies molt més intenses en serveis, el sector financer és molt important, per exemple, i llavors presenta un índex més elevat. Però sí, amb el Covid ha estat increïble. En dues setmanes vam passar d'aquest 4% i poc d'empreses que treballen al nostre país a pràcticament el 88%. Vull dir que s'ha tingut una flexibilitat i una capacitat de maniobra espectacular. Quines són aquestes claus, Fernando, perquè això hagi passat? Bé, estàvem tancats, no hi havia més remei, i pensem que el nostre teixit empresarial, més enllà de la construcció i del turisme, la resta són sectors molt intensos en serveis. També nosaltres, el sector financer, pesa molt el nostre PIB i tot el serveis. Tenim l'hostaleria i tot el que era lleure, allò estava tancat, però la resta s'ha hagut de teletreballar. I jo us diria que hem demostrat tres coses. Primer, una increïble capacitat d'adaptació de les persones. La gent s'ha adaptat molt ràpid. I segon, que la xarxa de telecomunicacions ha aguantat prou bé. Hi ha hagut algunes situacions, de vegades gent que ha tingut algun problema, però en general es té que considerar que la sobrecàrrega de la transmissió de dades que han patit les nostres xarxes de telecomunicacions han estat brutals i s'ha assumit molt bé. I sobretot les empreses s'han pogut reorganitzar molt ràpidament. Aquestes dades que estem veient mentre tu ens ho expliques ho il·lustren, no? Resulta que el 50% del temps d'una tal oficina estava buida. Sí, és a dir, és que al final cada cop més hi ha reunions, tens visites a fora i realment la feina d'abans, pura, totalment d'estar lligat només a un lloc, això ha canviat moltíssim. I com veiem també en aquesta dada que és interessant, les empreses, en principi, eren bastant reàcies. Veiem que normalment una de cada 4 o 5 peticions de teletreball era normalment atesa. I l'estalvi és important. Hi ha estudis que demostren que només amb el cost que t'estalvies a nivell oficines, a nivell manteniment del propi lloc de treball, l'estalvi pot ser al voltant de 1.000 dòlars, 1.000 euros per empleat i per any. I això sense considerar tot l'estalvi que pot haver en viatges, també. Per tant, sí que té moltíssims avantatges, però també té desavantatges. A veure, doncs anem aquí. Què ha sortit bé i què ha sortit malament d'aquest experiment al qual ens hem vist abocat? No l'hem pogut planificar gaire, però ens hi hem trobat. Bé, home, jo crec que una de les coses que han sortit bé és que les empreses han observat un estalvi de costos molt important. És cert que, clar, el treball no es fa millor i no es prefereix fer així, però s'han descobert coses, sobretot al sector serveis, a la línia de despeses fixes de moltes empreses, que inclou moltes de les dietes, els viatges, desplaçaments, que ara es comencen a qüestionar. L'altre dia parlava amb un directiu d'una empresa
que m'explicava, diu, mira, Fernando, és que jo recordo, diu, que l'any passat vaig fer un viatge al Brasil per una reunió de 2 hores i vaig tornar. I diu, més que l'anècdota és que em semblava normal, és que em semblava una cosa normal. Llavors, coses que abans em semblaven normals o que s'havien de fer així, tot això ara començarem a replantejar d'una manera totalment diferent. I una de les coses que s'han fet bé és aquesta. És a dir, en un moment, a més, que estava ensorrant-se les ventes de les empreses, hi havia molts problemes, doncs els costos han pogut contenir molt bé. Coses que hem fet malament? Doncs, home, l'organització no ha estat fàcil, ha estat molt complicada. Ja. Clar, el tema és, de tot això que hem fet, bé o malament, què creus que es quedarà i què creus que canviarà per sempre? És a dir, a reunions de 2 hores al Brasil ja no hi anirem mai més? Algú hi anirà, però aquell directiu em deia que no tornarà per 2 hores. Ja segur, després que havia vist que això ho podia fer perfectament amb teletreball, no? Anem a veure, és difícil saber el que canviarà. Jo crec que el primer que canviarà és que l'actitud o la predisposició a acceptar el teletreball augmentarà molt. El teletreball serà de les coses que amb la Covid ha arribat per quedar-se. Això és segur. Quines coses més canviaran? Jo penso que hi ha un moviment que és... També ens hem adonat que tu podies, potser, encarregar alguna cosa o coordinar una feina, un teletreball, amb una persona dintre la teva pròpia ciutat que estava a casa o que estava a una altra ciutat i estava a casa. Llavors et comences a plantejar, home, això ja també li podia donar a una altra persona a un altre país. I això jo crec que portarà progressivament una mena d'ampliació de la globalització que també ens beneficia a nosaltres, és a dir, també nosaltres podrem treballar per d'altres països, no? És a dir, jo penso que, diguem-ne, que hi haurà una nova mena de mobilitat laboral que no teníem, que no és la mobilitat de me'n vaig a treballar en un altre país, sinó treballo per un altre país des d'aquí o treballem nosaltres amb persones d'un altre país des d'aquí. I això, que potser era més propi de la gran empresa, això s'estendrà també a la petita i mitjana empresa. Això jo crec que és un tema que ha arribat per quedar-se. Clar, d'altra banda, posaré un exemple, allò per anar de l'anècdota a la categoria, però coses que han passat. La gent s'ha hagut de comprar una cadira, perquè s'han adonat que portava 2 mesos assegut en una cadira plegable de fusta 12 hores davant d'un ordinador, segurament més hores de les que hi estava. És a dir, poso aquest exemple perquè crec que potser als espectadors és el que els pot semblar més identificable, no? Però aquests són els reptes, és a dir, com regules entre les empreses, entre els treballadors, entre els governs, si és que s'ha de legislar, no?, la lletra petita del teletreball, a partir d'ara tot això. I des d'aquest detall de la cadira podíem dir, escolta'm, i qui paga la llum? I llavors, o sigui, jo estic pagant un lloguer, estic pagant una hipoteca de casa meva, que també és la meva oficina, que s'està estalviant... No, suposo que a la que comences a fer preguntes, això no té aturador. Sí, és que això vindrà, i de fet la nostra normativa de riscos laborals és molt, molt estricta, molt estricta. Hi ha inspectors contínuament que han d'aprovar fins i tot la luminescència, no?, el nivell de llum d'un lloc de treball. I, per tant, tots aquests temes que abans no es consideraven perquè es veia una cosa molt marginal, si això d'alguna manera es formalitza, s'haurà d'incorporar la normativa. I, com deies, a l'ordinador, la pròpia connectivitat, no?, les telecomunicacions, a l'espai de treball... Pensem-ne que això acabarà afectant la pròpia sistema d'arquitectura dels pisos i dels habitatges. A mesura que això continuï, perquè continuarà, començarem a veure, i de fet ja es veuen anuncis de pisos o d'habitatges que t'incorporen un espai per teletreball. I això, doncs, canviarà tot, canviarà efectivament la relació amb les empreses, la pròpia normativa laboral i fins i tot l'assignació de costos. El famós despatxet, no? Necessito tenir un despatxet a casa, que és una cosa que, a més, amb la mida dels pisos havia anat quedant en desús. Tornarà. Estem a la taula, Fernando, amb el Jordi Mercader i amb l'Esther Vera. Tot això seran temes a abordar en un futur. Jo posava l'exemple de la cadira, però és que jo he vist algun cas de gent que s'estava trencant l'esquena, literalment, aquests dies a casa. Però, si voleu, és un detall molt petit, però n'hi ha molts. No, però hem descobert que no tots els universitaris tenen wifi i ordinador. Clar. Ara descobrirem que no tots els habitatges estan preparats per fer teletreball i també hauríem de descobrir que el teletreball no vol dir estar enganxat al telèfon i a l'ordinador tot el dia.
que segurament es pot, no cal, perquè si no acabes treballant més hores que les que treballes a l'oficina, que com deia aquest quadre que hem vist, el 50% no estàs a la taula, no tens a la taula. Per tant, jo crec que no ens podem precipitar molt de la influència que tindrà aquesta crisi en el model de treball, que segur que en tindrà, perquè és evident que el salt que hi ha hagut del 4 al 80 vol dir que d'aquí quedarà un remanent, però s'haurà de reflexionar-hi posteriori. No en plena crisi, que crec que és una mica precipitat, que segur que millorarà molt i molt el percentatge, però que s'hauran d'analitzar no només la infraestructura física i de telecomunicacions, sinó tota la legal. Tota aquesta que dèiem, què farà Hisenda, diguem-ne, com te podrà beneficiar Hisenda si treballes a casa? Algun descompte hauràs de tenir. És a dir, algun tractament positiu haurà d'haver-hi. Per tant, és molt complicat i necessitem temps, però que l'empenta molt, de molta il·lusió. Però jo els casos que conec de teletreball, treballen, es passen el dia enganxats al telèfon, que no crec que sigui l'objectiu del teletreball. Esther. Sí, jo crec que té coses bones i coses dolentes. I una cosa és el teletreball i l'altra és el confinament. Mm. El que ha fet és això, que la gent estiguem 12-14 hores treballant des de casa per intentar treure les nostres empreses endavant en situacions realment molt, molt, molt complicades. No? El meu cas concret, jo puc parlar pel que jo em dedico, doncs és treure un diari amb 134 persones, amb 3 persones a la redacció i tota la resta a casa seva. Això no es pot fer si no és tenint a la gent treballant molt, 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 molt des de casa i sortint al carrer, evidentment, a fer de periodistes, però és treballar en una situació de tensió doncs, molt forta. És a dir, jo crec que, de la mateixa manera que la gent s'ha hagut de comprar cadires, jo crec que la meitat de la gent que ha treballat aquests dies des de casa està contracturada i haurà d'acabar anant al metge perquè està completament contracturada entre passar moltes hores asseguda, molta tensió, etc. Jo no sé fins a quin punt les empreses... Clar, dependrà del sector, no? En el meu sector, jo crec que hi ha coses que sí que podrem rescatar del teletreball, òbviament, que és donar un marge de llibertat a la gent perquè s'organitzi d'una manera molt més autònoma, que crec que això és un marge de llibertat que, si comptes amb la responsabilitat dels treballadors, és excel·lent. Però també crec que un diari, per exemple, és més que la suma de cadascun dels periodistes. No? Aquesta trobada de les redaccions és molt creativa i les reunions presencials són més creatives. Aleshores, això també s'ha de tenir en compte. I després, estalviaran les empreses? Probablement sí, com deia el Fernando, amb dietes, desplaçaments, etc. Però amb l'espai no, perquè, per exemple, si hem d'adaptar totes les mesures de seguretat pel retorn, amb riscos laborals, etcètera, etcètera, nosaltres, per exemple, que som una redacció que estem molt juntets tots, doncs tornarà molta menys gent. És obvi que podrem tornar molta menys gent amb el mateix espai, perquè s'ha de respectar doncs, els 2 metres per davant, per darrere, pels costats, etc, els passadissos. Per tant, l'adaptació en aquesta nova situació no sé si suposarà un gran estalvi. Hi ha moltes empreses que sí, que ja han decidit que la gent no torna a les empreses, no? Que fins al gener ja no hi compten i que estan reduint els metres quadrats ja dels seus locals. Però hi ha altres que no sé fins a quin punt serà fàcil, serà factible. Ara, que això hem cremat etapes d'una manera molt ràpida i que crec que és molt positiu i que fins a cert punt ha sigut una mica gairebé miraculós que algunes grans empreses hagin continuat treballant a un ritme bo i a un nivell d'excel·lència molt alt, malgrat aquesta situació tan estranya, doncs ens ha obligat a tots a posar-nos les piles. No? Clar, una mica, Fernando, si vols recollir alguna de les coses, i jo t'afegeixo una altra. És a dir, l'empenta està feta i això ja és un fet, però clar, s'haurà d'esporgar tot el que té a veure no amb el teletreball, sinó amb el confinament, que són unes condicions molt concretes i que inclou la família. Normalment, quan tu teletreballes, és perquè la família és fora. Ara ens hem trobat tots sota 4 parets i no totes, ni molt menys, complien aquestes condicions de poder ni teletreballar ni estar amb la família en condicions. Sí, 3 comentaris molt ràpids que han comentat els contertulis. No, primer és que aquest excés d'horari ha tingut a veure perquè una cosa és que tinguéssim l'ordinador i la connectivitat i s'ha pogut físicament teletreballar, és a dir, materialment ha estat possible, però on hi ha hagut un desgavell és amb l'organització i la comunicació interna. És a dir, tota la pròpia comunicació, els propis esdeveniments empresarials que una empresa necessita que la informació vagi corrent, no? Tot això, l'organització, ha estat
molt difícil. De fet, sortia fa poc un article a La Vanguardia que estimàvem dues hores d'increment de jornada laboral pel teletreball. Però això té a veure amb dos temes. Un és la que estàvem tècnicament potser amb els instruments, però no amb l'organització. És a dir, tot el sistema organitzatiu en una empresa, la part física requereix uns processos diferents i aquests processos no estaven en marxa. I el segon, que comentava ara l'Ester, és que també estem en situació de confinament i estem en una situació de crisi en la qual has de tirar endavant el negoci. Per tant, la dedicació de temps no és la normal, és a dir, no és una jornada normal, estem en una crisi econòmica molt gran i, per tant, és un teletreball, a més, amb la crisi més gran de la nostra història econòmica, probablement. Per tant, no té res a veure amb el que serà el teletreball, una situació de normalitat. I, finalment, sí, com deia, és clar, és que estem teletreballant amb la canalla, qui té nens per casa, no? I que estan fent cursos alhora, i hi ha gent que té igual 2 o 3 fills i només tenen un ordinador o dos. I això ha generat molta complexitat, que el nen, quan té classe, després m'haig de posar jo a contestar els correus. Clar, i això ha generat molta dificultat. Aquí el dubte, Fernando, per això, és quan les coses ja es fan a un cost, no sé si... És a dir, tu t'ha passat mai que et pugessin el sou després de baixar-te'l? Ho dic perquè a mi no. Saps què et vull dir? I normalment, quan les coses es poden fer per un preu, jo me'l fio una mica de que diguem, ara esperem, traiem la pressió del confinament i després ho posarem tot al seu lloc. Bé, ja veurem, no, Fernando, o què? Hi haurà un procés d'adaptació, és a dir, sí, hi haurà un procés, perquè, clar, el cost més important laboral és la retribució, que és el més important, i l'altre és un estalvi que tu tens a la llarga amb espai físic, amb lloguers, amb immobles i amb viatges. El viatge és més immediat, aquest el veurem de seguida reduït, i la resta requerirà una adaptació. Però, com deia abans també el contertuli, passar d'un 4 a un 80% i escaig, una part d'això quedarà. I, per tant, hi haurà una adaptació. Aquesta adaptació de costos no serà immediata, però hi serà, jo estic convençut. Fa 2 dies vam fer allò del control, us en recordeu, eh? Fa 2 dies es va instaurar de fitxar les empreses per fer el control presencial per les hores extres, no? I ara, de cop, això ha desaparegut del mapa. Però es continua fent, no?, des de casa. Sí, però com ho fas? Nosaltres ho fem telemàticament. A la que et connectes amb l'ordinador, cling! Nosaltres ho fem telemàticament. Sí, això del teletreball ja té un component de confiança i de responsabilitat molt gran. Si l'aconsegueixes, està molt bé. Ara, has de tenir un component de confiança i de responsabilitat enorme. En aquesta situació de confinament, el teletreball ha tingut també un paper psicològic, perquè et mantenia connectat amb la teva realitat laboral. I una manera d'escapar del confinament. Una part de la il·lusió també és aquesta, dir, bueno, és que tinc que estar ocupat. Això, diguem-ne, quan diguin, no, ara sempre serà així. Tu et quedes a casa, organitzarem el treball de l'empresa perquè tu puguis fer-ho, i de tal hora a tal hora tu seràs localitzable. Bueno, això ja parlem. Veurem com... i veurem els sindicats com s'hi posen. Vull veure els sindicats com reaccionen als avantatges i inconvenients del teletreball. Sabem que els sindicats són una mica especials en aquest tipus de temes. I segurament, com que ha anat tot tan ràpid, no sé, Fernando, potser ho teníem una mica idealitzat, això del teletreball, i també ha sigut la manera de veure ben bé el que és, amb els seus pros i amb els seus contres, no? I tenir el mateix espai on treballes, que sigui el teu espai de casa, també té les seves, psicològicament, també té les seves implicacions. I ara les hem vist, allò, escolta'm, sisplau, per força. Absolutament, absolutament cert. És que hi ha estudis que qüestionen el benestar personal del teletreball. Estava bastant idealitzat, no? Quedo a casa, em faig un cafè, descanso un moment, baixo un segon a comprar una cosa que falta i pujo, com que en lloc d'anar a la màquina de cafè de l'empresa, baixo un moment a fer una petita gestió, no? Però hi ha estudis que qüestionen aquest benestar personal, perquè, clar, t'estalvies un temps de transport, cert. La conciliació pot ser millor, més fàcil, cert. Ara bé, la dependència que genera és molt gran i la dificultat psicològica per desconnectar és molt important. A l'ésser humà, físicament, un canvi d'espai genera un canvi mental. Jo me'n recordo d'un empresari que sempre em deia que quan passava per la porta de l'empresa ell deia que hi havia com un escàner i que tenia la capacitat de fer fuf, i que quan entrava i es ficava la feina a full, com es diu, i quan sortia, pup, i així,
i tenir la capacitat d'oblidar-se de tot. Si tu hi ets a casa contínuament, tant per temes personals com per temes familiars, temes laborals, tot això genera dificultat i s'haurà de regular molt bé que el treballar no vol dir que has d'estar localitzable 7 dies a la setmana, 24 hores al dia. És a dir, hi ha un horari, evidentment. L'altra cosa, que jo vaig teletreballar quan era corresponsal, i l'altra cosa que crec que s'experimenta amb el teletreball és una certa solitud. És a dir, tens la sensació que estàs molt desconnectat del lloc on es prenen les decisions. Per tant, la coordinació a dintre de l'empresa ha de ser molt alta i el nivell de diàleg entre l'empresa i les persones que estan fora o els que estan dins i coordinen amb els que estan fora ha de ser molt alt també, perquè si no tens una sensació una mica de no sé, com d'estranyesa, de por, d'aïllament. D'aïllament seria la paraula, no? Que tu vas fent, però no saps com està funcionant la resta de coses. Els circuits de decisió han de modificar-se perquè no tinguis sensació de quedar al marge. En fi, no és... passada el confinament, diguem-ne, jo crec que amb la nova base de gent que el farà, serà més fàcil que totes les empreses s'ho agafin seriosament i comencin a pensar-ho. Però no és... No, i està relacionat amb com començarà el curs escolar al setembre, perquè depèn de com comenci el curs escolar, això també condicionarà l'organització de les empreses. Però insinues que no començarà el curs escolar? No, començarà, sí, però tu saps com...